Una de les noves iniciatives de l'Ajuntament d'Olot està donant els seus fruits i és que el passat cap de setmana 132 persones es varen aturar al nou punt d'informació instal·lat al Vial Sant Jordi en fase de proves. La majoria d'aquestes persones eren de les comarques de Barcelona que venien per barcons. La informació que es demanava normalment era per la fageda i volcans. Per altra banda, el nou quiosc d'informació oferien a la gent un petit regal a totes les persones que s'havia de recollir a l'oficina de turisme, situada al centre d'Olot. El nou quiosc obrirà tots els caps de setmana, durant els propers 2 mesos.